Nosaltres a la Marta Estrada, aquí ja saludem, Marta, molt bona tarda. Hola, bona tarda. La Marta l'hem presentat al principi, però per si de cas té una llarga, una extensa trajectòria també, pel que fa a la investigació marina. Avui volem parlar una mica d'aquests precedents en investigació de les ciències marines, perquè va bé moltes vegades posar-nos en el context de tot el que ja s'ha fet abans i el que estem fent en aquests moments, i per tant repassar alguns episodis d'aquesta trajectòria seva molt llarga, però ens centrarem especialment també en el plàncton marí i en els climes polars, en aquest cas també l'expedició que va fer ella a l'Antàrtida. Marta, llicenciada en Ciències Biològiques, també vas estudiar Medicina, amb moltes altres inquietuds, també Matemàtiques, vas fer un doctorat que ens hi centrarem i que repassarem també, va ser directora fins i tot de l'Institut de Ciències del Mar entre el 95 i el 97, però segueixes activa, ara mateix segueixes activa. Ara estic tècnicament jubilada, però sóc el que en diuen el CSIC, professora vinculada a Tonorem. O sigui que tinc permís per anar a treballar, per dir-ho així. Continuo col·laborant amb col·legues i escrivint i analitzant dades, sobretot. On et pot trobar la gent, és a dir, amb divulgacions, també, si és que ara busca també aquestes dades de la investigació que has pogut fer tu? Bé, últimament sí que hi ha molt interès de xerrades d'escoles o de, en fi, el mateix meu institut, o ahir mateix vaig estar en una taula rodona sobre les espècies del Mediterrani, les amenaces i demés, que estava formada part d'unes jornades més àmplies, no? El mateix institut meu, que és de Ciències del Mar, del CSIC, del Consejo Superior d'Investigacions Científiques, té ara un grup important, o diverses persones que es dediquen a divulgació, a contactes amb escoles, a ONGs, etcètera. És un honor que feia referència també que, per exemple, un institut de Granollers, l'Institut d'Educació Secundària, hi ha posat el teu nom, Marta Estrada, cosa que deu fer també bastant i especial honor. Bé, això és és un honor, però és un honor que jo, doncs, vaig, per dir-ho així, discutir amb la directora, perquè jo opino que aquest tipus d'honors han d'anar a difunts, ben difunts, però, en fi, al final, doncs, la directora estava convençuda de que ho volia així perquè volia una dona i Granollers i no sé què, i vaig deixar-ho. En fi, vaig acceptar. Entre tots aquests premis que ja hem citat, Premi Trégobov de l'Acadèmia de les Ciències de París, el 92, per exemple, també la Medalla Narcís Monturiol, el Mèrit Científic de la Generalitat de Catalunya, la Creu de Sant Jordi el 2004 i bueno, molts altres reconeixements dintre de tota aquesta àmplia trajectòria que comences de jove. Marta, explica'ns una mica per què t'interesses, perquè veig que tenies bastantes inquietuds, no?, a nivell de ciències naturals, però decideixes potser més especialment per aquesta branca de la biologia. Bueno, això és una història, és llarga, però és... D'entrada, la meva inquietud per la recerca ve dels meus pares. Els meus pares d'ofici eren comptables, o sigui, portaven comptabilitat d'empreses, però en aquella època hi havia pocs professionals i es dedicava, el meu pare i la meva mare l'ajudava, a estudiar l'arqueologia de Granollers i comarca. A Granollers hi havia un grup de persones, doncs, d'aquells, en fi, dels anys 50, 60, 70, que tenien... Hi havia un catedràtic de geografia, que era el doctor Llobet, i aquest feia geografia, però altres eren, doncs, potser un farmacèutic que feia meteorologia, un metge que feia no sé què, i el meu pare, que era comptable, doncs, i la meva mare ja feia prehistòria. O sigui que jo estava acostumada de petita a anar pels muntanyes del Vallès o pels trons del Vallès, a veure si hi havia, doncs, restes de ceràmica ibèrica o romana, i jaciments, i d'alguna manera em va injectar això l'afició per contestar, per saber coses noves, no per repetir el que ja se sabia. Què va passar? Doncs, evidentment, els meus pares, cosa que no era comú a l'època per les noies, doncs, evidentment, van tenir gran interès o tenien, donant per descomptat que jo havia d'estudiar, i el meu germà, doncs, m'agradava tot. Vaig anar a la universitat, vaig fer el batxillerat al Col·legi Municipal de Granollers, no hi havia institut encara, no hi havia institut oficial. I a la universitat m'agradava tot, vaig fer el selectiu de ciències. O sigui, jo matemàtiques formalment, bueno, vaig fer el curs selectiu, llavors m'agradaven, però no és que n'hagi estudiat carrera, no? Ni trots de carrera. M'agradava tot, vaig anar a veure què podria fer. Potser bioquímica, que bioquímica en aquella època era com la biologia molecular ara. I llavors vaig pensar, bueno, bioquímica n'hi ha un,
una part de biologia, que també m'agradava, una part de medicina, no hi havia una cosa específica, però bueno, faig biologia i medicina, i així fent medicina, a més d'aprendre bioquímica, m'asseguro que tindré un ofici per al futur. Perquè això de la recerca, dedicar-me a la recerca professionalment, doncs jo no, en aquell moment no ho veia gens clar, no? No era massa habitual, tampoc. En tot això, doncs, mentre estudiava biologia, vaig conèixer el doctor Margalef, Ramon Margalef, que és un ecòleg català, una gran persona i un eminent ecòleg de fama internacional. El cas és que va captivar com ell enfocava els problemes, doncs, des d'un punt de vista multidisciplinar, barrejant, o sigui, integrant idees de diverses disciplines, per exemple, per l'estudi de la successió, o pels indicadors de successió, etc., de la diversitat. Ell treballava, llavors feia uns anys que havia publicat un treball molt, molt conegut internacionalment sobre l'utilització de la teoria de la informació per mesurar la diversitat i vaig dir, això és el que jo, El tenim això és aquí, el que... eh? La teoria de la informació. Aquest, sí, Ecologia aquest. I és un això és llibre, una per exemple, que va revista. reeditar una altra vegada l'Institut d'Estudis Catalans l'any 2019 Exacte. amb l'original, no? Amb referència a l'original, que era castellà i anglès, i per tant el va tornar a reeditar, que el podeu trobar, eh? Sí, Tot aquest exacte. interès. Sí. Aquí ja recordo. Bueno, en tot cas, doncs, això em va captivar i vaig demanar-li, quan vaig acabar Biologia, que ara acaben dos cursos de medicina, els vaig acabar després que em dirigís la tesi. I què passa? Que el doctor Margalef treballava llavors, ja era catedràtic d'una universitat, però no era catedràtic d'ecologia, però treballava també, en temps parcial, a l'Institut de Ciències, bueno, que llavors era l'Institut d'Investigacions Pesqueres del Consejo, i allà feien oceanografia. I doncs, llavors vaig començar a fer la tesi sobre distribució de plàncton, o sigui, oceanografia. I si el cas és que, com he dit moltes vegades, si el doctor Margalef en aquell moment hagués fet boscos, hauria fet boscos, però el que m'interessava més no era si eren boscos o mars o rius o una altra cosa, ell també feia rius i llacs, sinó la manera d'enfocar els problemes. És el que anava a preguntar, no? Perquè aquest estudi, per cert, que també ho podeu trobar, perquè ara es digitalitza tot i, afortunadament, la tesi doctoral de la Marta, Estudio sobre las poblaciones de organismos acuáticos en medio no uniforme, que podeu Això trobar. està digitalitzat? Està Ah, no. digitalitzat, jo l'he llegit i l'he trobat, és a dir, que Pues no, tio, sabia. el podeu trobar perfectament Bueno, també. hi ha un... Sí, pues, en fi, se'ns feia fer un informe de 50 pàgines, no? Però, bueno, no sé, però no sabia que s'hagués digitalitzat tot, perquè és bastant llarga. Bueno, doncs això respon, en aquell moment, la gent veu l'aigua com un medi homogeni. No és gens homogeni. L'aigua hi ha turbulència, hi ha remolins, hi ha gradients, i el doctor Margalef en aquella època estava molt interessat en estudiar com el plàncton responia a aquests gradients. Perquè, a més, això és important de cara al plàncton. Jo he estudiat, ell estudiava, sobretot, i jo, la meva tesi, era sobre fitoplàncton, o sigui, que és els petits microbis però que tenen clorofil·la i fan la funció fotosintètica. Són normalment unicel·lulars o colonials. Bé, perquè si algú escolta això, sàpiga que va. Però la seva distribució no és homogènia. Fan taques al mar. I a totes les escales que un vulgui estudiar, hi ha taques amb molt plàncton i amb poc. I llavors doncs, es tractava de veure bueno, què responen, són agregacions purament biològiques o responen canvis en el medi. No? I llavors, en aquesta tesi, van començar amb una idea que tenia el doctor Margalef, que era doncs, fer uns cultius amb gradients, uns cultius sobre medi sòlid, amb gradients de nutrients, a veure doncs, com això estructurava la competència entre diverses microalgues. No? I, en fi, això va ser aquesta part és una part de molta paciència. Després, va coincidir, vaig tenir molta sort en aquest sentit, que es va posar en marxa el primer vaixell oceanogràfic amb cara i ulls, que és el corredor, que va venir a Espanya, que és el Corniller de Saavedra. I com que Espanya pescava al nord-oest d'Àfrica i havia de fer alguna feina per demostrar que també s'interessava per la recerca de la pesca, doncs llavors hi havia els plans de desenvolupament i tal i qual, i va haver-hi diners dels plans d'un plan de desenvolupament per fer campanyes al nord-est d'Àfrica, d'aquestes a l'Institut de Ciències del, bueno, Institut d'Investigacions Pesqueres en aquella època, doncs van rebre l'encàrrec de dirigir-ne. La segona campanya la va dirigir el doctor Merlef, es deia Sahara perquè era per les costes de Mauritània, bueno, per la zona natural de Mauritània, però més en fora també, i vaig tenir la sort els anys 71, crec que va ser, de participar-hi. I allò ja em va permetre, doncs, prendre mesures. En aquell temps també les eines no eren les que estan ara, oceanogràfiques, però en una zona on els gradients eren molt importants i on sí que realment era molt agraït d'estudiar relacions, per exemple, entre
propietats de l'aigua. Mesurava, per exemple, teníem preses d'aigua en continu i cada 15 minuts agafàvem una mostra de clorofila per veure el quantitat de plàncton, veure amb la temperatura, la salinitat, i tot això durant dies, o sigui, hi havia torns, eh? Durant dies i dies. Jo vaig treballar aquestes dades, i també més o menys com amb ordenadors, aquella època, amb un ordenador que tenia 8Ks, 8Ks, o sigui, que ara es faria riure, no?, comparat amb els telèfons o qualsevol punteria que tinguem. I bé, i era també doncs, estudiar com se relacionava la variació de temperatura i salinitat i els nutrients que podíem mesurar en nitrats en continu amb mostres de plàncton que jo havia de comptar al microscopi, no? Marta, aquests mostrejos que fa referència, evidentment, també per importància política, perquè interessava també aquella zona, era el nord-oest de l'Àfrica, en aquest cas la costa del Sàhara. Bueno, en aquest cas jo crec que era més pesquera que política en aquell moment. Sí, però vull dir que hi havia aquest ambient, no?, també general, que feies una mica referència, també que interessava. També, doncs, home, evidentment, jo crec que Espanya no hagués... Bueno, no sé si haguessin gastat gaires diners si no hagués hagut una mica de pressió, perquè hi ha agrupacions de països per zones de pesca, no? I se suposa doncs, que han de fer recerca a la seva zona. Jo suposo que devia haver-hi doncs, un cert compromís de... Evidentment. És una zona important a nivell pesquer, perquè és una zona, com deies, no?, d'afloraments, i que, per tant, aquestes corrents porten aquests nutrients que tot superfície, i això genera doncs, possibilitat de vida, no?, en aquest cas de la vida més microbiana o microscòpica. Bueno, microbiana, però d'ella depèn la vida dels peixos que es pesquen, no? Plàncton, els peixos petits i els peixos grans que venen dels petits, etc. En aquella època, com ho dic per també comparar amb ara, no? Com es mostrejava? És a dir, quins mitjans... Bueno, en aquella època, la primera campanya, aquesta serà dos, ara, si, bueno, això sí que està digitalitzat, el doctor Margalef mateix em va fer una mena d'estudi, de ressenya, per dir-ho així, diguem altaveu de la campanya, perquè va passar de tot. O sigui, esclar, el vaixell es va fer, al final, doncs, crec que el vaixell va sortir amb bastanta pressa perquè ell no s'acabava i fins que algú dels que manaven amb aquestes coses, doncs, va dir, això ha de sortir del mirall de tot. Bueno, i no sé si va sortir prou preparat en el sentit que hi havia un torn, que diem, o sigui, una màquina per fer... Clar, les mostres a alta mar es prenen amb un cable doncs, que en aquell moment es penjaven unes ampolles hidrogràfiques de diverses fondàries. I això va amb un torn, doncs, que va de grua, no? Doncs ja penges unes 12 o 13 ampolles, cada ampolla va oberta, però porta un sistema que, o sigui, a sota de cada ampolla hi ha un pes que quan es tanca aquesta ampolla tanca la següent, exacte, i va baixar pel cable. O sigui que tancant l'ampolla que tens més amunt, potser la tens 5 metres, l'altra calcules que estigui 25, l'altra 50, l'altra 100, l'altra poder a 500 o 1.000 metres, tanques la primera i es tancaven totes. Però teníem unes ampolles, per exemple, eren alemanyes, però fallaven contínuament. O sigui que allò ja era un drama, no? Havies de repetir la tirada que diem, vinga, tornem. Però a més va fallar la grua, o sigui, el torn. El torn, doncs, i llavors havíem de fer, en la campanya havíem de fer estacions amb la maquinilla de pèl, que diem, bueno, maquinilla, no sé diu en català, una mena de... Bueno, de mecànic que serveix per arrossegar la xarxa de pesca, que en vaixell podia pescar, que és lentíssim. Llavors les estacions duraven eternament, no?, perquè baixar unes ampolles a 1.000 metres amb una maquinilla o maquineta, com se digui, de pesca, però, en fi, ens en vam sortir i vam agafar un munt de dades. O sigui, les ampolles es tanquen, es pugen a dalt, es va traient una per una, en aquell moment es posaven en un rack, en una prestatgeria, i llavors cada un per ordre, segons quin paràmetre era, anava traient aigua per fer les seves mostres. O sigui, el primer és el que treu aigua amb molta cura, sé que no entri bombolles per fer oxigen, després es treu aigua per fer nutrients, després aigua per recolir, l'aigua pel fitoplàncton. Bé, tot això ara, jo ho dic per si algú, no sé com funciona això, després, si ho escriuràs després o com anarà, ara tenim aparells que en diem, tu coneixes millor que jo, tenim sensors que mesuren temperatura i salinitat, però esclar, com es mesura la temperatura? Aquestes ampolles portaven enganxats uns termòmetres de mercuri d'inversió. Llavors, aquests termòmetres a la fundària, quan es tancava l'ampolla, s'invertien i tallaven la columna de mercuri a la profunditat, amb la temperatura que donaven la profunditat que s'havia tancat, metres o 500. Llavors hi havia un termòmetre auxiliar i unes taules, i quan arribava això a la superfície havies de llegir on s'havia tancat, però com que la temperatura havia canviat des d'on eren, allò també havia canviat, s'havia unes taules per corregir.
amb el termòmetre auxiliar, cert, no? Sí, això ara va d'una altra manera, evidentment. Afortunadament hem avançat en molts Sí, sentits, ara no? Va amb sensors que fan perfils continus i les ampolles es munten amb un suport que diem roset, es munten, per exemple, 24 ampolles, i el cable és elèctric i es tanquen, van obertes, no?, i es tanquen amb un impuls d'un cable elèctric. Llavors, Per tant, aquest quin... mètode de mostreig, perquè també és interessant veure de quina manera es fan les coses i de quina manera es fan els No, diferents clar. estudis I que es feien llavors, abans i es fan ara. una cosa que no ha canviat gaire són els mostrejos amb xarxes. Encara ara fem servir, doncs, xarxes que són com grans coladors, per, sobretot per el plàncton, no? Clar que ara hi ha xarxes mecàniques que es tanquen i obren, bueno, amb diverses boques que tanquen i obren diverses fondàries, però encara té un paper o baixar una xarxa, potser doncs, té 50 centímetres de boca, o una xarxa, un colador d'uns doncs, quants metres de llargada i uns bastants centímetres d'amplada per agafar tot plàncton, per exemple. Això no ha canviat. Aquesta part, hi ha una part molt artesanal encara. Parlem del fitoplàncton especialment avui perquè, evidentment, pel seu paper també a la captació de carboni, Sí. que fa Sí. fotosíntesi, per tant, capta carboni, deixa anar oxigen, ocupa una gran part de la massa oceànica, que hi ha gent que s'ha dedicat a calcular exactament quina part, no, de biomassa, de massa oceànica ocupa, de massa Sí, biomassa. la biomassa oceànica és sobretot una cosa que moltes vegades no tenim en compte. Quan parlem de biodiversitat, primer és la foto dels coralls i els peixos de colors. Bueno, parlant de columna d'aigua, la major part de la biomassa és microbiana, no només bueno, fitoplàncton és una paraula que jo diria és el llenguatge vulgar ara ja. Quan diem fitoplàncton volem dir microorganismes, en general fotosintètics, perquè hi ha famílies que tenen fotosintètics i altres que no, van a la deriva, però n'hi ha que migren, poden mirar uns quants metres amunt i avall, de fora amb la llum del sol. I d'aquests n'hi ha de dos tipus. Hi ha una part que són eucariotes, o sigui que tenen un nucli, com les nostres cèl·lules, i una part que no. Són procariotes, que serien com els bacteris, no? Són cianobacteris. Llavors, que, clar, la paraula fito, que seria planta, ja no encaixa gaire bé amb els cianobacteris, però bé, seguim parlant així. Llavors, el que estem De fet, parlant les de... cianobactèries, Marta, es consideren com les que van començar fa milions d'anys aquesta fotosíntesi oceànica, no? Eren Bueno, és clar, bactèries. serien, sí, més o menys, en aquestes que tenim ara ja han d'haver evolucionat, però seria aquest tipus d'organització. De fet, els cloroplastes se suposa que són antigues cianobactèries que van quedar segrestades dins d'una altra selva, no? I, de fet, en el plàncton hi ha molts exemples de simbiosi, però un exemple típic és que molts dels cloroplastes són els orgànuls que tenen les cèl·lules, bueno, jo ho dic pel públic, no per tu, oi? Que tenen les cèl·lules per fer la fotosíntesi. Molts d'aquests són altres cèl·lules que, o venen d'altres cèl·lules que han englobat i que s'han quedat ja, definitivament. O sigui, que hi ha un munt de simbiosis, segons, inclús no primàries només, sinó secundàries i terciàries. Inclús hi ha ciliats que mengen fitoplàncton i es queden els cloroplastes perquè els ajudin a la matèria orgànica. O sigui, ciliats que són protozous, diríem animals, no? O sigui, que ara hi ha... bueno, llavors, la gran oxigenació o l'esdeveniment de gran oxigenació segurament eren cèl·lules del tipus del cianobacteris d'ara, que són també avantpassats dels cloroplastes. També eren un tipus d'organismes d'aquests procariotes, els avantpassats de les mitocòndries. No? Que, sí, però bueno, això ja... Ja, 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 anem, ja anem una mica més, però és per definir una mica tot el marc que ens trobem i quan parlem de fito, planta, per tant, O sigui, planta. bueno, i el fitoplàncton clàssicament s'havien estudiat, hi ha fitoplàncton, es pot classificar per mides, quan parlem ja diem, de picoplàncton, que és el molt petit, és menor de 2 micres de diàmetre, de 2 a 20 és el nanoplàncton, més gran que 20 és el micro. Bé, entre el nanoplàncton i el micro es podien, hi ha grups. Els grups, de fet, bueno, una cosa que és important de dir és que els grups de d'organismes al mar, però en particular també els grups del que diem fitoplàncton, n'hi ha, a part dels cianobacteris, inclús entre els eucariotes, hi ha grups tan diversos entre ells, molt més que nosaltres i els fongs, per exemple. Són molt més diferents una dinoflagel·lada d'una diatomea que nosaltres dels fongs. O No, sigui perquè que, clar, nosaltres ho englobem sempre, no?, com en un marc comú, sí, com si mar, fos una sola espècie, fins i tot, no?, el fitoplàncton, allò que flota, són allò que està allà. Milers d'espècies. I d'aquests milers d'espècies, hi ha algunes que clàssicament s'han estudiat perquè tenien closques, per dir-ho així, cobertes dures, i es podien veure al microscopi.
Per exemple, les diatomees tenen una closca, una fúscula, que es diuen de sílice. I tenen formes molt, molt elaborades, geomètriques, molt curioses, i doncs una espècie determinada té la closca de la mateixa forma, més o menys una variació. Però bé, més o menys podies dir això és espècie tal, encara que després a nivell molecular pot dir altres coses. No? Les dinoflagel·lades, algunes són, diguem, nues, doncs són com, i quan les veus fixades són com boletes, que no, boletes amb una mena de cinturó, de cíngol, però diguem, de part ensorrada, que en diem el cíngol, però n'hi ha que tenen cobertes de cel·lulosa. I llavors tenen unes plaquetes en formes diverses que també permetien classificar-les. I llavors aquestes clàssicament ja s'estudien al segle XVIII o XIX, això menys fortuna, i unes altres, diuen que coclitòfors, aquestes tenen plaques calcàries, però unes plaques calcàries d'unes formes meravelloses, o sigui, tenen tota la cèl·lula coberta de plaquetes, no? I clar, aquestes plaques també permetien estudiar les cèl·lules. Però llavors n'hi havia moltes més, doncs, que eren els flagel·lats no identificats, o bé boletes, o bé ni les veies, perquè quan, per comptar típicament, el doctor Marlet, per exemple, quan comptava plàncton, comptar per temes ecològics, quan es fa per fer taxonomia fina, doncs s'han de fer altres mètodes. Les deixa sedimentar, es posa un tub de plàstic, s'omple d'aigua, amb un fons movible, i es deixa 24 hores que sedimenti, es fixa, amb formol o formol, i es deixa sedimentar. I llavors comptes el que ha caigut. Però n'hi ha tant, tant petites que no cauen pràcticament. Es tenia una setmana i no cauria. Llavors que les cèl·lules molt petites, recordo que el doctor Marlet sí que se suposava, s'havia vist, de vegades, cèl·lules molt petites, però no les comptem bé. Hi ha bacteris, però no sabem quins són, perquè els cultius no funcionaven. Bé, bueno, funcionaven un de cada mil, es pot dir, els termètodes existents, no? I això sí que jo he vist una revolució d'alguna manera, perquè mica en mica, doncs, esclar, hi ha unes cèl·lules petites, però no les per exemple, els cianobacteris, no? Els veiem, però no els comptem bé. Llavors va sortir el mètode de filtrar i llavors veure microscopi d'epifluorescència. La clorofluorescència vermella, llavors aquestes veuen com taques vermelles. Però què passava? Que a Barcelona no tenia microscopi d'epifluorescència. Això, ah, mira, un treball, aquest, bueno, a veure quan en podem comprar un. Vam poder comprar un. Llavors van sortir l'adaptació de mètodes de medicina per comptar cèl·lules, per exemple, el que es diu citometria de flux. En medicina s'utilitzen màquines, o s'utilitzaven ja fa anys, van començar a utilitzar màquines per comptar cèl·lules de la sang. I llavors algú va tenir la idea d'adaptar això per comptar plàncton. Això no permet distingir espècies, però sí que permet distingir grans grups. Per exemple, petites, grosses, que tenen ficobilines, que no tenen, perquè pot dir els sensors són làsers, no? Hi ha canvi de la dispersió, l'escàtering, el canvi de la fluorescència, però pot haver-hi fluorescències de diversos tipus. I llavors, pots, si són cianobacteris, tenen fluorescència de ficobilina, si no ho són, no en tenen. I això és una màquina que permet fer bastantes mostres més ràpidament i s'han sofisticat molt. I ara doncs, es treballa molt en citometria. Però, o sigui, citometria, microscopia, microscopia electrònic va ajudar molt a les que tenen closca dura, però ara tenim i és l'expansió de les tècniques de biologia molecular, el mateix que ja ha passat amb els Covid i de més, no? O sigui, el que eren bacteris, cianobacteris, i, bueno, i arqueus i virus, però, bueno, estaven, però aquí és un puntet no sé què, un puntet no sé quantos, vermell, aquest vermell té clorofila, aquest no és vermell, es tenyien, aquest no té clorofila perquè té el color de la tinció, però no de la clorofila, però ara amb la biologia molecular i les reacció de la polimerassa i el mateix que es fa molt. Bueno, estem parlant de tot aquest temps, Marta, en què, de fet, la ciència marina agafava un impuls a nivell europeu, a nivell mundial fins i tot, sí. I aquí a Catalunya s'instituïa doncs, aquest Institut d'Investigacions Pesqueres als anys 50. Això no sé, és l'any 60, els anys 60, perquè ja va, els inicis van ser l'Institut de Biologia Aplicada de la Universitat. I després el primer director va ser el doctor García del Cid i llavors es van fer uns cursos per preparar gent, el doctor Margaret doncs, ja va ser crec, un dels professors i llavors va entrar com a personal diversos investigadors, pràcticament tothom en aquella època, doncs van entrar com a personal d'aquest institut que després va tenir una seu pròpia, no? Abans de continuar parlant del que és el fitoplàncton pròpiament i aquesta bé, herència del que és l'Institut de Ciències del Mar avui dia, doctor Ramon Margalef, com era? Perquè, és clar,
És el primer catedràtic en ecologia a nivell dels països catalans, també a nivell de l'estat espanyol. Et va dirigir la tesi, parles de que tu t'interessava especialment ell, però com era també com a persona? Una persona, una gran persona, molt bona persona, una persona que, a més, sempre et sorprenia per les connexions que feia d'idees, oi? De, com no se m'ha acudit a mi això abans, però a més, i a més una persona, vull dir, ja èticament molt, molt, una gran persona, com deia, no? Però a més ensenyava per osmosi, dic jo, no? No era que fes això, fes allò. Ah, llegeixi. Li deia, vostè, després llegeixi això, o no sé què. Ah, si li anaves amb una pregunta directa, com fan? O jo, què vaig de fer aquí? Ah, no. No. Ell volia que tu aprenies per osmos, dic jo, no? Volia que les persones desenvolupessin les seves capacitats per si soles, no? Perquè algú els digués ara faci això, ara faci això. Ell orientava, donava idees, i doncs, i llavors sorprenia per la seva capacitat de relacionar conceptes, d'integrar idees, de cap treball també, perquè va fer... O sigui, esclar, ell la seva feina, ell és conegut sobretot internacionalment per l'ecologia teòrica, però aquesta ecologia teòrica es basava en examinar centenars i centenars de mostres. I sortien, els seus temps sortien en barques de pesca, amb les barques que podien, i a part d'això feia limnologia, o sigui, quan anava al camp agafant mostres de llacs, llacunes, el que sigui, o sigui, una capacitat de treball tremenda. Podeu trobar, per cert, una entrevista de les poques que encara es guarden a nivell de vídeo de Televisió de Catalunya, precisament de Josep Maria Espinàs a Ramon Margalef de l'any 1987, que es pot recuperar perquè està gravada i la podeu veure més o menys una hora i la podeu visionar per veure una mica les idees també del doctor Margalef en aquell any 87. I Marta, a l'any 84 t'embarques en una expedició, en una primera expedició, en un vaixell argentí, Almirante Irízar, amb dos altres pesos pesants. Estem parlant del doctor, del professor Antoni Ballester i de l'oceanògrafa Josefina Castellví, cap a l'Antàrtida. Explica'ns una mica aquesta experiència, perquè clar, la gran aventura no és el gran continent que es manté fora encara de l'acció humana o de certa acció. Aquí el mèrit és del doctor Ballester, sobretot. Antoni Ballester va ser invitat l'any 66 en una campanya del Magadan, si no recordo malament, que les campanyes belgo-holandeses, belgo-neerlandeses, a l'Antàrtida. Va quedar tan entusiasmat de un altre col·lega d'ell, bueno, nostre, que era en Sant Feliu, que era de Castelló. Bueno, total, que va quedar tan entusiasmat de l'Antàrtida i dels projectes que oferia de recerca, que va, des de que va tornar, jo no, en aquell moment, jo no estava, encara no havia acabat la carrera, però recordo que va muntar una exposició sobre l'Antàrtida de l'Institut, el seu de l'Institut, per l'Aquari. Però ell sempre doncs, voltava perquè es feia recerca a l'Antàrtida, doncs, quan no escoltava les autoritats, però no sé, llavors allò tot anava de dalt a baix, no? No l'escoltava. Tenia altres prioritats. El cas és que ell, doncs, era una persona que era conegut internacionalment, tenia relacions, amics, era un químic molt innovador. Va introduir els sistemes d'anàlisi en continu, per exemple, en aquesta campanya que et deia de l'Àfrica, que vaig fer la primera, era els nitrats en continu, però era un sistema que havia instal·lat ell. No? Bueno, total que entre una d'aquestes doncs, devia tenir contactes amb els oceanògrafs argentins i van tenien 5 places. Ells cada any, Argentina manté bases a l'Antàrtida per raons geopolítiques, perquè reclamen un terreny, reclamen una zona, igual que Xile, igual que altres països, que ara està en suspens tot això pel tractat antàrtic. Les bases que ara només poden fer recerca. Llavors, cada any van vaixells argentins a portar personal, treure personal, portar material i treure material. I, a més, ho aprofiten investigadors de l'Institut Antàrtic Argentina. El cas és que tenien 5 places i el Ballester es va fer invitar. Va aconseguir que, precisament, un científic, deia, que és el cap de campanya, cap de científica, d'origen català, que es deia, que es diu, perquè es diu Comas, doncs tenim 5 places i ell no jo no treballava amb ell, jo treballava, diguem, sobrevisar el doctor Margalef, això 84. Jo ja era un investigador, per dir-ho així, perquè ja tenia plaça, però no treballava amb l'equip de... Vols anar a l'Antàrtida? Ja, ja mateix. I la doctora Castellví sí que treballava amb ell, era bacterióloga, no, que eren... Bueno, doncs, i doncs, ah, doncs, anem a l'Antàrtida, bueno, anem a Buenos Aires i ens vam embarcar
També va venir la Charo Nogueira, que és una escriptora, periodista, crec que està establerta a Madrid. I llavors, també en el grup del Ballester, van prendre part dos químics argentins que havien estat becaris d'en Ballester a l'Institut de Barcelona, però que ara ja estaven a Argentina. I llavors, a més de nosaltres, hi havia altres investigadors, potser érem uns 10 o 12 en total, de l'Institut Antàrtic Argentino. A part de que el vaixell aquest és militar i tenia molta tripulació, perquè només portaven helicòpters, i portava personal civil doncs, que anava i tornava de bases. No? Llavors, doncs, esclar, que, com es muntava la campanya, evidentment, la missió principal del barco era el mirat era portar gent i material. Però doncs, nosaltres aprofitàvem prenent aigua amb una bomba des del sector del barco. Sempre hi ha bombes que prenen aigua. Llavors, el Ballester em va fer muntar una per prendre, especial per prendre aigua que passava per un termosalinògraf. Amb la qual es mesurava. I llavors nosaltres preníem mostres d'aquesta aigua per estudiar diverses. No, és el més òptim, però és una possibilitat. A mesura que va caminar el barco, vas agafant mostres cada hora, cada no sé, cada temps que decideixes i vas estudiant paràmetres. I llavors a la tornada, que hi ha la cosa, diguem, ja no hi havia tanta pressió de temps, doncs es van fer estacions oceanogràfiques, no moltes, però unes quantes que van permetre fer un projecte important. I això, clar, aquesta campanya, el portar material i personal a bases argentines, doncs a més va ser com un, bueno, des del punt de vista paisatgístic i de més, és magnífic, perquè clar, paraven aquí, paraven allà, si podíem, doncs ens colàvem a baixar a veure la base, si no, doncs des del vaixell, etcètera, no? En Ha de aquest ser, sentit. sense cap mena de dubte, una gran experiència, també relatada, per Sí. exemple, en el cas de la Josefina, amb un vídeo també de Televisió de Ah, Catalunya, sí, la Josefina, bueno, la Josefina, l'assaig, es sí. diu, i també ho Bueno, podeu sí. veure, també ho podeu Llavors, veure. ella va ser cap de base, quan es va fer el Ballester i ella i alguns col·legues van ser els que van fer possible que es pogués fer la base espanyola, no? Amb l'ajuda dels La polonesos. primera base espanyola del 1988, la Juan Carlos I, Sí. a l'illa Livingston, Com després es va obrir una ella altra base deia, el com 89. la Josefina Castellví deia, i és el que no s'ha fet en 20 anys, ara es faran 3 mesos, no? Perquè, esclar, les autoritats segueixen sense fer cas. Jo després vaig participar en una campanya amb un vaixell alemany l'any 89, el Polar Stern, un treball internacional, però quasi no m'hi deixen anar perquè Espanya no pagava la quota de no sé quina societat que era la que organitzava, no? I una altra companya. Però, mentrestant, doncs, resulta que va haver-hi s'acostava la revisió del Tractat Antàrtic i llavors se'n van arreglar els polítics, home, estaria bé que Espanya fos el Tractat Antàrtic. Caram, què hem de fer per fer això? S'ha de fer, només es pot fer recerca. Demostrar que tens un interès científic. I la demostració més important és tenir una base encara no sigui tot l'any, que sigui només l'estiu antàrtic. Llavors, com deia el Benet, en 3 mesos s'havia de fer el que no es va fer en 20 anys. Llavors, van encarregar una base a Finlàndia, un mòdul es va fer a Tarragona, si no m'equivoco, i es va muntar la base. I fins ara. Afortunadament, tot això ha seguit i aquesta investigació a l'Antàrtida pot prosseguir gràcies a l'establiment d'aquestes bases, encara que fos també un inici més polític en aquest cas i que Espanya Bueno, entrés dintre esclar. del Tractat Antàrtic. És clar, aquest tractat Sí, que però bé, estableix però això l'Antàrtida com una zona protegida, no? A nivell militar. va permetre que s'iniciés una recerca en una zona que és molt, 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 molt interessant per molts aspectes, no només biologia, oi? Clar, la meva recerca a l'Antàrtica ha estat des del vaixell, no des de la base, però des de la base també hi ha gent que ha anat per estudiar les aigües properes, Zodiac, no? O bé, gent que ha anat a estudiar líquens, com s'estableixen successions de líquens, gent que ha anat a estudiar pingüins o geleres, geofísica, sísmica, etcètera. No? Ara hi ha una altra base, que és la Gabriel de Castilla, que està a l'illa Decepció, que la porta la, que la, diríem, la, bueno, manteniment és de l'exèrcit de terra. L'Antàrtida és un continent que nosaltres també hem tocat darrerament pel tema de la circulació oceànica, perquè s'ha fet un nou estudi publicat a la revista Nature al mes de març, una de les revistes prestigioses que ha tingut en compte el desgel, que va arribar a un màxim el 2022, el 25 de febrer del 2022 es va comptar la superfície continental menor de l'Antàrtida amb 1,42 milions de quilòmetres quadrats només, i això incideix, evidentment, en aquesta circulació oceànica, una circulació que també evidentment afecta a la vida microscòpica, aquesta vida microscòpica marina que és tan essencial pel clima. Marta, ha evolucionat el concepte, és a dir, hi havia moltes coses que no estaven clares, no? Fins i tot a nivell taxonòmic, a nivell d'espècies, a nivell de distribució d'aquestes espècies, tot això amb els nous mètodes ara comença a estar una mica més clar, no? Sí, sobretot amb el que eren espècies
Bueno, esclar, amb espècies aquestes clàssiques, encara que tinguessin la mateixa forma, n'hi ha alguns que en biologia molecular hem vist que potser la mateixa forma són diferents espècies. Al revés, altres que tenien molta variació resulta que és la mateixa espècie. I sobretot ha permès aclarir el tema de les molt petites, del picoplàncton i de les races de cianobacteris que l'Antàrtida d'aquests no, però que, bueno, doncs, no hi són, precisament, no els deu anar bé el fred, però vull dir, sí, ha permès sobretot amb les cèl·lules més petites avançar molt, em sembla, en bacteris i arqueus, no? Quins grups tenim, quins enzims tenim. Clar, quan es fa una seqüenciació també es poden veure quins enzims hi ha, quines funcions biogeoquímiques, no? Sí, això ha avançat molt, no només a l'Antàrtida, a tot arreu. Clar, a l'Antàrtida encara ens falten bastantes dades, perquè el tema, encara, malgrat que tenim satèl·lits i sensors, i el tema del gel segueix sent, les cobertes de gel que van i venen al mar, que se gela i es desgela, segueix sent un inconvenient per sensors, no? Sí que se'n fan o se n'intenten fer que pugui anar tot el gel, però és més complicat. I encara, doncs, estudis com aquests, doncs, encara de cop et surt algú, oh, però aquest any hi ha, no sé, 2 quilòmetres quadrats més De gel. De plataforma gelada, no sé on sí, però hi ha no sé quants menys. És molt heterogènia l'Antàrtida, és molt gran, i els canvis més grans s'han vist a la península i la part occidental, no? I de tant, vull dir que, bueno, i els estudis del casquet de gel, doncs, són difícils, no? I, com aquest, és un dels primers que surten que té en compte aquesta variable. Això influeix en l'estratificació, la capacitat de barreja de l'aigua, etc. No? I, bueno, i encara no el dono per definitiu, jo suposo que anirem veient sobre nous aquesta estudis línia. i que el tema és que tot això avanci, no? Com deia el doctor Ramon Margalef, en primer lloc no sabem res, això ho deia ell moltes vegades, ho repetia, i ens ho hem de repetir perquè, evidentment, no sabem absolutament res, hem d'investigar molt més, i després tot això ha de confluir també en noves decisions polítiques que ens puguin orientar cap a un millor escenari. Hauria de, però jo em sembla que els polítics ja tenen prou elements per decidir coses que no decideixen. Vull dir que sí, la ciència, hem de seguir fent ciència, però d'elements per veure que no anem per bon camí. Ara mateix, fa poc, va haver-hi un espant, no sé també com acabarà, també va... no és un article, que això ara ve d'aquesta ciència que publica la NOAA i de més, doncs que hi havia una pujada de temperatura marina global aquest mes passat, molt important, que hi ha qui atribueix quan va entrar en vigor la prohibició de fuels amb molt sofre als vaixells, es veu que ha disminuït la quantitat d'aerosols que d'alguna manera feien d'ombrejadors i ha augmentat la calor que entrava. Acabant de diferenciar tot això que s'havia fet abans i tot el que es fa ara, estàvem parlant d'aquesta incidència política, d'aquesta incidència climàtica, no? La situació és greu en molts sentits, la ciència ho evidencia. El mar hi té una gran rellevància en tot això, especialment doncs, tot Sí, aquest clar. món que hem estat explorant, les micropartícules, microbioma, partícules petites de vida, tant algues com també bacteris que hi ha al mar. No? Què més podem Però fer? Ja hem estat... No, dir que ens hem estat carregant els peixos, o ens estem carregant els peixos, per exemple. També, evidentment, no? Tot és una cadena. Hi ha extraccions, tant de la pesca com de la mineria, com de molts altres factors a nivell industrial. Què més falta per fer? Què podem fer per acabar d'insistir i per acabar de queixar-nos perquè realment les administracions, els òrgans competents, facin tot allò que toca? Jo aquí no sóc experta. Jo crec que és més aviat un tema sociològic, sociopolític, no? Aquí. Jo crec que el que s'hauria de fer és consumir menys i estic d'acord amb els que parlen d'un decreixement organitzat de l'economia, d'alguna manera. No es pot créixer infinitament en un món finit. Jo és el que crec, però jo no sóc especialista ni tinc coneixements de com es pot fer passar això als... Crec que cada els governs, per dir-ho així. Crec que cada vegada hi ha més públic que veu que això, que aquest canvi climàtic, aquest tipus de vida és un problema. El que passa és que també s'hauria de tractar s'hauria de millorar el tema de les desigualtats, perquè mentre hi hagi gent que està desesperada per menjar aquest vespre, per dir-ho així, no li parlis de clima d'endemà, no? Vull dir que és un tema... Jo suposo... Home, hi ha coses que es van fent, però els acords no sembla que es prenguin massa seriosament. No sé, tu sabràs millor que jo, que segueixes aquest tema. Jo personalment crec que portem bueno, un sistema socioeconòmic que no porten... Bueno, que no és...
que no funciona en un món finit, que haurien de canviar. I a nivell d'investigació, Marta, perquè també els joves o els estudiants tenen dificultats per poder seguir una carrera ara mateix com a investigadors, no? També en teníeu a la vostra època, perquè tu vas ser de les primeres dones, per exemple, que va entrar com a investigadora a l'Institut d'Investigacions Pesqueres, però ara també n'hi ha d'econòmics i per poder proseguir aquesta carrera s'han de fer molts tràmits burocràtics, falta de vegades finançament, tot i que tenim molt bona gent. Per tant, com ho hem de Sí. millorar, això? Bueno, esclar, això... Bueno, també... o sigui, la gent... Tenim molta gent jove, per exemple, en fases predoctorals, el que està difícil després, o fent la tesi, així és de tenir, encara crec que és molt precari el tema de... O sigui, que arribin a tenir una plaça estable als 40 anys, doncs no és una cosa... No, ja, deus, aquí crec que és un dels pitjors problemes, no? Que tenim, aquest any, per exemple, hi ha hagut bastantes places, però això és un sistema de muntanyes russes perquè s'utilitzen, són que hi ha hagut fons europeus, no sé què, però l'altre any no hi seran. Jo crec que s'hauria de dissenyar una bona política de dir bueno, quanta gent podem admetre, d'haver un sistema estable, més o menys, de contractació, però que no sigui ara una beca de 2 anys, ara una altra, me'n vaig a l'estranger. No sé. Clar, està bé anar a l'estranger, però de la mateixa manera que vas, també hauries de poder, si t'opciones, de poder tornar. O un de fora podria venir aquí, o al revés, oi? I generalment la gent jove ho té molt mal, ho té malament. Hi ha molta competència també per estabilitzar-se d'alguna manera. I un mínim d'estabilitat jo crec que és necessari. I aquí, doncs, hi hauria d'haver-hi... Home, també no som dels països que, diguem, gasta més proporció del PIB en investigació, encara tenim molt marge, no? És a dir, que tenir cura de l'entrada de persones joves i donar-los més possibilitats de tenir, per dir-ho així, de tenir una vida una mica estable abans dels 40 o no sé quants anys, crec que seria necessari. Intentarem... Un cop estàs en el sistema, doncs tenir més o menys diners, poder no grans, però diners per investigar, doncs pots anar fent. Evidentment és un tema clau. I no vull acabar ja per concloure amb dues preguntes també. Primeres solucions d'aquestes pensades, idees de bombero, diguem-ne, que pot tenir alguna gent, no? Perquè hi ha governs o hi ha bastantes iniciatives en aquest sentit. Per exemple, la iniciativa del govern de Xile, estic parlant d'intentar reproduir més plàncton, més fitoplàncton, eh? Iniciatives que s'han plantejat, per veure què en penses. Una iniciativa del govern de Xile, per exemple, control climàtico por fitoplàncton antàrtico, que van plantejar a través de sembrar ferro, que és un dels nutrients, evidentment, que pot ajudar a la creació, doncs, d'aquestes micro... Bueno, això, aquest tema del ferro no és del govern de Xile d'ara, és molt antic, molt antic. Ja fa temps que hi ha la història del ferro. I de fet, hi ha unes moratòries en contra, perquè el problema és que s'han fet molts experiments, a escala relativament molts, i estan recollits en treballs científics. L'Antàrtida té la gràcia de cara a això, que hi ha una zona important que hi ha nitrat i fosfat i silicat, però que són que falta ferro. I són les que diuen high nutrient, o sigui, alt nutrient, baixa clorofila. La zona al voltant de la convenció popular, etc. Llavors és una zona atractiva per tirar ferro. Però què passa? El que volem nosaltres no és tirar ferro que hi hagi una proliferació de plàncton, això sí que s'ha demostrat, sinó que aquest matèria carbònica s'exporti fora de la capa fòtica i fora de les zones on torna a recircular ràpidament. I això, que jo sàpiga, no està clar. A més, pot haver-hi efectes secundaris, el d'oxigen, el cal i altres coses. O sigui, jo no sóc partidari d'aquesta... Jo sóc partidari de solucions més a la base del problema i no de pagots, personalment. A part d'això, hi ha moratòries i hi ha resolucions i manifestos en contra d'aquests experiments del ferro de científics molt més preparats que jo, no? O sigui que jo personalment no ho veig clar. L'altra cosa és que aquests tipus d'experiments es presten molts abusos, perquè ja et pots imaginar, doncs, per exemple, algun empresa, bueno, diríem emprenedor, per dir-ho així, doncs, mira, escolta, jo li prometo no sé quants crèdits de carboni i tal i qual, i anar a algun país tropical, també hi ha zones d'aquestes que falta ferro, altres zones del món, no? I, en fi, es presta també a molts abusos,
I realment aquests macroexperiments d'aquests del ferro, de si ara posem un gran núvol que tapi el sol o no sé què, doncs es presten a efectes que no podem preveure, no? Efectivament. I Marta, per últim, i la cosa més important, crec, segueixes vinculada al Centre Excursionista de Catalunya? Sí, sí. Segueixes Ara fent estic a la... fent Ara estic esport? a la... Bueno, ara acabo de tornar de fer el Camino dos Faros, 210 quilòmetres, a la costa de Galícia. Doncs, escolta'm, preneu també exemple perquè la vida esportiva és un complement perfecte també de la recerca científica, no? A tu t'ha ajudat també. Home, sí, no, bueno, és, a veure, hi ha d'haver un equilibri entre el treball del cap, per dir-ho així. Clar que el treball del vaixell també és esportiu, perquè treballar amb una plataforma que es mou i anar portant, pujant amunt i baixant cobertes i amb pots i de més, doncs també gastes energia. Home, sobretot si un té un treball en què una part del temps ha de pensar, és important tenir alguna compensació des del punt de vista físic, no? Sempre m'ha agradat la muntanya, per exemple, o el mar, no? Doncs esperem que us hagi servit també aquesta conversa per indagar una mica, per encuriosir-vos els que encara no sabíeu o no havíeu investigat ben bé exactament què passa doncs, amb aquestes microalgues, amb aquests cianobacteris, per exemple, la importància que tenen en relació al clima, que pugueu investigar dintre dels documents aquests que us oferim, també en aquests altres documents digitalitzats que també hi ha, Marta, d'antics, per exemple, de la revista de Ciència Marina, de la revista de l'Institut de Ciències del Mar, o de l'antiga Investigación Pesquera, que és la que Clar, precedeix clar, clar. a Ciència Marina, no? Diferents estudis també de la Marta Estrada, per exemple, en relació al fitoplàncton antàrtico, informes tècnicos de Ciència Marina. Aquest és el volum 167 del març de 1992, per exemple, amb un preu de subscripció de 3.000 pessetes, aleshores, en aquella època, i també un altre informe sobre les marees rojes, que moltes, les marees vermelles, que moltes causen les dinoflagel·lades, en aquest cas a la costa de Galícia. Marta Estrada, Informes Tècnicos de Ciència Marina, també volum 132, del febrer de 1986. Home, ara que precisament els col·legues meus estan treballant encara en temes d'algues nocives, per exemple, a la costa catalana, no? O sigui que Doncs podeu seguir. no s'acaba. Podeu seguir els antics i els nous. I Marta, moltíssimes gràcies. Un plaer avui, una classe oberta també d'oceanografia. Evidentment, per aprofundir molt més en tots aquests temes faria falta més temps, però almenys hem fet una visió general. Un plaer, moltíssimes gràcies. Gràcies a tu. Adéu.